fisioteràpia i trastorns respiratoris. L'entrenament amb exercicis i l'augment de l'activitat física ens porta a la reducció de la depressió i l'ansietat, així com a la millora de la funció física i cognitiva i a facilitar els canvis de conductes d'estils de vida. Els tractaments de fisioteràpia, mitjançant la realització d'exercici físic adaptat, milloren la qualitat de vida de la població en general i repercuteixen en els aspectes relacionats amb la salut i el benestar. La realització d'exercici físic s'associa amb un menor declivi cognitiu i amb un millor estat de forma física, fins i tot en persones grans que poden ser dependents per realitzar activitats de la vida diària i estan institucionalitzades. En les persones que pateixen problemes respiratoris, com el cas de l'EMPOC, malaltia pulmonar obstructiva crònica, l'ansietat provoca un augment dels símptomes habituals com la sensació d'ofec, cansament, augment de secrecions, irritabilitat, etc. El tractament per a la disnea amb fisioteràpia inclou activitat física regulada i adaptada a cada persona, consells d'estalvi energètic, tècniques de fisioteràpia respiratòria dirigides al drenatge de secrecions, maneig i manteniment dels dispositius d'aerosol teràpia, eficàcia en la realització de les activitats de la vida diària. A part de les recomanacions de salut que li ofereix el seu fisioterapeuta per millorar la seva funció respiratòria, es recomana evitar fumar i els ambients poc ventilats. Beure, segons el cas, més de 2 litres de líquid diaris. Estar al corrent d'una correcta vacunació. Passejar com a mínim durant 20 minuts al matí o a la tarda. Durant un refredat és important beure líquids diàriament per ajudar a fluidificar la mucositat. El millor és la hidratació. Consulti el seu metge en cas de febre si apareix mucositat groga o verda, si augmenta el nofec o els esputs, si nota inflor o edemes a les cames, si pateix somnolència o canvis en el seu estat de consciència. Dirigeixi's a un fisioterapeuta si hi ha problemes de retencions de mucositat a les vies superiors i o a les vies bronquials. Pot ser que necessiti tècniques de drenatge de secrecions.